Nosaltres ara anem a veure en Ferran Vinaixa. En Ferran Vinaixa, com sabeu, està fent de tastaolletes, està provant diferents esports. Aquesta setmana ha anat a provar el rem. Això ho veurem dijous, però és que el rem a Badalona ha anat creixent i s'ha convertit en un esport que ja practica gent de totes les edats. A l'estiu els clubs es troben en plena competició de lliga i han d'entrenar també durant les vacances. Però en Ferran ha anat a conèixer una cosa molt més concreta. Són les mares de família, les bugadores veteranes que concilien la seva vida familiar amb el rem. Per què remo? Perquè em desestressa. El contacte del mar trobo que és un plaer tindre a la costa i que puguis disfrutar d'ell durant tot l'any, el clima que tenim i la ciutat de Badalona que ha ofert tots aquests clubs que pots practicar aquest esport que a Barcelona no en tenim. Faig rem perquè molt esport no n'havia fet, però em va atraure molt i vaig dir, va, m'hi dedico. I faig rem per això, perquè està fora del gimnàs, perquè està a l'aire lliure, perquè està al mar, perquè dona moltes satisfaccions molt a prop de casa. Remo perquè em sento bé quan remo, simplement. Al sortir soc una persona nova. Mira, va ser per casualitat, una amiga em va convèncer i vaig anar a provar-ho, una cosa que m'enganxa molt i aquí estic, ja fa 3 anys. Remo perquè m'agrada fer esport, perquè fa relativament poc temps que visc a Badalona i és una cosa molt d'aquí, que em va agradar, que em van invitar a provar-ho i que arrel d'anar al País Basc i veure una regata em vaig acabar d'entusiasmar i vaig tornar aquí amb la idea de posar-m'hi i m'he engrescat molt. Remo perquè ja fa 6 anys que volia fer un esport d'equip. Jo sempre havia fet un esport individual, havia fet tennis des que era petita i el tennis és una mica solitari. La Pilar, l'Assumpta, la Trini, l'Elisabet, l'Isabel o la Sara són només algunes de les bugadores que formen part dels equips de rem veterà femení que hi ha a la ciutat. Moltes són mares de família i aconsegueixen compaginar les seves vides amb el rem, una pràctica esportiva tan divertida com exigent. Entrenen de 3 a 4 dies a la setmana, competeixen a la Lliga Catalana del Llagut cada 15 dies i, per si fos poc, la temporada de rem transcorre durant els mesos d'estiu, fet que també implica les seves famílies. Malgrat els inconvenients, els equips veterans dels 3 clubs de la ciutat estan molt compromesos i compromeses amb el rem i fan equilibris tant per compaginar-ho amb les seves famílies com amb les seves obligacions laborals. Tinc 3 fills i llavors ja organitzes la setmana en què les estones que hi ha entrenament no seràs a casa. Per tant, vol dir que a vegades hi ha d'haver el sopar fet, a vegades has de dir tu cuida't del teu germà que l'has d'anar a buscar a tal lloc, però només avui, sisplau. Has de preveure què pot passar. I després hi ha una altra cosa, com que també entrenem els dissabtes al matí, com que en tinc 3, doncs no vaig a veure cap partit de cap, a no ser que juguin el dissabte a la tarda. Però això, ells tampoc venen a veure les meves regates. Llavors ja hem fet aquest pack i ja està. No tinc problema en aquest sentit perquè a casa meva ho entenguin, ho donin suport. El meu marit també practica un esport de competició, a una lliga de lleure, però ell s'ho pren com a competició que és i comprèn perfectament els sentiments i l'esforç i la dedicació que jo li pugui dedicar a l'estiu quan ell li ha de dedicar a l'hivern. Aleshores, per nosaltres, ens compaginem els nens, i ens comprenem, ens ajudem i ens donem suport, i en aquest sentit cap problema. Home, jo ho tinc més fàcil que les meves companyes, vull dir, l'única de la feina tinc que sortir puntual per fer els entrenos que fem, i ho tinc més fàcil, puc agafar els caps de setmana, puc entrar, sortir, és diferent, però sempre ens adaptem amb les persones que tenen fills i tot això i no hi ha cap problema. Jo en aquest cas també ho tinc bé perquè treballo pel meu compte i de les de l'equip, soc la que m'ho puc combinar millor perquè no tinc compromisos familiars i perquè me puc organitzar la feina com vull, i amb la parella també ens compaginem bé, llavors en aquest sentit la veritat és que ho tinc bé, sí. Tinc 2 fills i de fet remo perquè el fill petit rema també amb els juvenils del club. Com que ja tenen una certa edat, no tinc masses problemes en combinar-m'ho, perquè ja no depenen tant de nosaltres. Tinc un fill, però aquest nen tinc un nen de 13 anys, ja comença a ser una miqueta més gran, i sí que, a veure,
costa una mica, perquè clar, l'has de deixar a vegades amb els avis o amb els tiets, però bueno, a poc vaig fent, intento compaginar-m'ho bastant bé. Ell també ho entén molt bé i ja està. Per a algunes d'aquestes mares treballadores i bugadores, remar és un tractament terapèutic tant a nivell físic com psicològic. En un equip de rem es fa molta pinya, donat que la coordinació de tots plegats és la clau per remar correctament, però també perquè es respira complicitat i sentiment de grup cada vegada que surten a remar en una regata. En el cas de les veteranes, potser l'experiència de la vida fa que aquestes complicitats s'accentuïn i, a part de compartir barca, comparteixin molt més. Aquí, totes juntes riuen, ploren i aconsegueixen crear una petita família dins del llagut. Té d'especial a part de ser dones, no? Que són dones d'una certa edat ja, amb unes obligacions que no són les mateixes, i unes obligacions, deures i vivències molt diferents a les dones més joves, i que hem de compaginar moltes coses alhora, família, feina, parelles, un munt de coses, no? I de vegades aquestes coses, una persona més jove, una persona que potser no viu en parella o no té fills o només està estudiant, doncs és molt diferent. És molt diferent les vivències d'una versus les altres. A vegades ens hem barrejat remant amb les sèniors, que són més joves, i notes molt que l'ambient és diferent. O sigui, les converses són diferents, les vivències són diferents. I veus que realment tu, que igual potser pots donar com elles, però no tens les mateixes experiències que elles, el compartir, el fer equip és diferent, seria molt diferent. I aleshores entre nosaltres ens fem més pinya per tot plegat. Sí, és diferent, una miqueta, no sé, és diferent. És més, potser els ser més grans o, no sé, és una altra cosa, és una altra història. És una altra història. Potser les sèniors són més competitives, potser per edat i tot això, nosaltres també, però clar, la disponibilitat del que parlaves tu no és el mateix que un equip sènior o juvenils. Bueno, no pel fet de ser dones veteranes, sinó pel fet de l'esport en si, a mi el que m'agrada molt és que molts esports són esports d'equip, però aquest en concret hi ha d'haver-hi un grau de coordinació i de treball molt coordinat i anar totes alhora i al mateix moment i fer totes aplicar la tècnica i la força d'una mateixa manera perquè el resultat del treball sigui òptim. Llavors aquest grau d'implicació en un mateix moment i en un mateix fer fa que sigui molt engrescador, perquè totes anem en el mateix moment a per lo mateix. El tarannà de primer dones i després veteranes. Això es nota segur. La complicitat, les vivències. Jo crec que hi ha alguna cosa que es viu a la barca i que és difícil d'explicar. Hi ha molt de companyerisme, el fet de remar a les 8, que hem d'anar totes a una, doncs, de mica en mica anem fent molt més de companyerisme, vull dir, es fa equip, es fa molt equip. Després també són tants dies d'entreno, et fas com una petita família, la veritat sigui dita. És la família del rem. La Lliga Catalana de Llagut ja ha començat i de moment s'han disputat 2 regates, una a Lloret de Mar i l'altra a Arenys. Les nostres veteranes, les de Badalona, lluitaran com la resta d'equips badalonins durant tot l'estiu per seguir sent referents en el rem català en la seva categoria i seguir guanyant regates, ja que, com els seus companys de club, opten a aixecar el títol de Lliga, un premi que, si arriba, ho haurà fet gràcies a moltes hores d'entrega i d'amor per aquest esport centenari.